Hola, sóc la Mercè Falguera, educadora social de professió i antropòloga de formació. Fa molts anys que treballo a l'àmbit social per aconseguir que la igualtat d'oportunitats sigui real i que la justícia social sigui el pilar de la nostra comunitat. Fa més de 20 anys, amb el naixement de la meva primera filla, em vaig convertir en activista per lluitar pels seus, pels nostres drets, que en aquell moment no estaven reconeguts com a família LGTBI. Els feminismes han estat l'aixopluc que m'ha fet de paraigües i el que m'ha fet créixer com a persona. I des d'aquesta mirada em vaig implicar amb Cardedeu Feminista el 2018. El 2019 m'incorporo a l'Assemblea de la CUP per treballar per un Cardedeu més feminista i igualitari. I des de l'octubre del 2022 que soc regidora de l'Ajuntament amb el compromís de fer d'aquest Ajuntament una institució al servei del poble, més amable, justa i accessible per a tothom. La gent de la CUP són persones que entenem les nostres vides com una forma de contribució al futur de la comunitat i, com totes les meves companyes, em comprometo a continuar lluitant i treballant perquè això sigui possible a Cardedeu. Anem més enllà.